Fem de terrissaires. Necessitem fang, del tipus de terracota que s'asseca en l'aire, una mica d'aigua per mullar-se els dits, furgadents i un tros de cartró. Comencem! Fem pressió amb dits i mans per pastar el fang. De tant en tant, ens mullem els dits per reblanir la massa i pastar-la millor. Una vegada ben pastada, fem una bola. Estaquem el dit polze al bell mig de la bola que hem fet, però sense travessar-la, Després, moldegem les vores amb els dits fins a obtenir el resultat que volem. Decorem la nostra vaixella amb els motius que vulguem i la deixem assecar. Una vegada assecada, la pintem. I ja tenim una peça de vaixella feta amb fang. Espere que gaudisques del procés.